tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, exdiputat, senyors Lluís Busquet i Ramon Balasc, senyores i senyors, amics i amigues de Lluís Maria Xirinacs. És un honor cloure aquest acte de presentació de la biografia de Lluís Maria Xirinacs que ha escrit el senyor Lluís Busquets i magníficament editada pel senyor Ramon Balasc. Primer de tot us vull donar l'enhorabona. La vostra feina ha fet possible un llibre extraordinari i més enllà de felicitar-vos us vull expressar agraïment perquè Lluís Maria Xirinacs mereixia aquesta biografia i també la mereixia la nostra societat, el nostre país. Ens feia falta. Perquè Xirinacs és un personatge que ens cal recordar, que ens cal tenir present, especialment en el context històric com el que vivim. També perquè calia esclarir algunes controvèrsies sobre les seves accions i paraules, sempre amarades de la radical fermesa de les seves conviccions. Feia falta perquè sobre ell hi havia molt del que ara en diem desinformació. Rumors, opinions parcials, paraules fora de context, visions subjectives sobre la seva persona, sovint allunyades dels fets i els raonaments escrits que Lluís Busquets ha recollit de forma tan encertada. Calia aquesta biografia perquè en Xirinacs és senzillament un personatge singular en la història recent de la nostra nació. Un personatge tan intens, tan compromès, tan implicat amb el seu entorn, que en llegir els episodis biogràfics dels anys de la transició, a la democràcia, llegint episodis fonamentals del que han estat i del que va succeir en aquell període tan transcendental. I alhora el llibre ens parla molt també d'altres personatges destacats d'aquells anys, especialment del seu amic Francesc Botey, que no sempre ha estat prou recordat i que també era un altre, diguéssim, un altre escolar i rebel com en Xirinacs. Francesc Botey fou empresonat en ple franquisme per parlar de la marginació en què vivia el poble gitano a Barcelona. També cal recordar-ho. També calia aquesta biografia perquè, a l'igual que per entendre bé els països i les aspiracions col·lectives, cal conèixer-ne la història, també per entendre bé el que Xirinacs va representar, tot allò que defensava, i no només el que defensava, sinó com ho defensava, també cal conèixer la seva pròpia història vital. No? La seva família, marcada per la guerra, tradicional, com s'ha dit i s'ha explicat, la religiositat de la seva mare, els silencis de la postguerra, tan comuns aquests silencis a la majoria de llars d'aquest país, la infantesa ignorant de la realitat social i nacional, com la infantesa ignorant també de tantes i tantes persones de la realitat social i nacional en què vam viure, són elements que ajuden a entendre la construcció posterior de les seves conviccions. La seva trajectòria ja s'intueix en la seva etapa d'estudiant de teologia quan escriu una metafísica de l'obediència, on planteja l'oposició entre obediència vocacional i obediència disciplinària, a partir del dilema de Jesucrist entre obeir la convicció interior i les ordres del poder jeràrquic, entre la comoditat terrenal i el sacrifici del compromís. En aquell text ja es fa visible l'esperit rebel del Xirinacs i ja es conforma tota la seva trajectòria posterior i tot el que farà al llarg de la seva vida, que el portaria a patir tantes censures i tantes repressions. Aquest llibre també ens explica com pren consciència de la seva identitat nacional en entrar en contacte amb el món universitari. Com entendria sempre que el nostre país, sempre la llibertat social no es pot separar de la llibertat nacional? I com aviat va detectar alguns aspectes clau per a la llibertat de Catalunya? En destacaré tres. Defensava que la rebel·lió nacional no ha d'anar contra ningú, sinó contra la pròpia resignació. Va advertir que l'obstacle principal que frenava la llibertat de Catalunya no era altre que les divisions internes. I la tercera,
i la diria amb les seves pròpies paraules, també se n'ha parlat aquí. Sé que la nostra llibertat, va dir, no se'ns pot concedir si no ens la guanyem per nosaltres mateixos. Xirinacs demostra la seva coherència radical quan rebutja la paga de l'Estat als sacerdots, ja que ho considerava una compravenda entre Església i Estat, i aquests diners moralment repugnen la meva consciència, va dir ell quan els va rebutjar. Era vaga de fam, com un assaig de les posteriors, que tindrien molta més repercussió mediàtica, però ja en la primera Xirinacs posa en un foli quatre reivindicacions que resumeixen gran part de la seva lluita. Justícia per als oprimits, llibertat per als presoners polítics no homicides, dret d'autodeterminació per a Euskadi i Catalunya i separació de l'Església i l'Estat, tot rebutjant el concordat. Quatre reivindicacions que, en certa manera, són quatre cares d'un mateix concepte, la llibertat. Llibertat ideològica, llibertat nacional, llibertat envers els interessos del poder i llibertat per als oprimits. La seva va ser una lluita permanent per la llibertat. Fins i tot en la seva mort es presenta la idea de la llibertat. Llibertat de decidir sobre el propi destí. Evidentment, la biografia de Xirinacs va molt més enllà i trobem en detall, amb el suport dels seus dietaris, la seva immensa lluita política. Les seves plantades en aquesta mateixa plaça, les vagues de fam, les campanyes de protesta, els manifestos, la presó, el Xirinacs senador, el Xirinacs a peu de carrer, també el Xirinacs que construeix una teoria del global. De tot això n'han parlat avui aquí els que m'han precedit. Perquè, com deia ell mateix, no era un sant. I els seus plantejaments, les seves decisions, sens dubte admeten crítiques i matisos. Però, sense dubte, Xirinacs és un exemple de la força de la no violència, de compromís amb la societat i amb el país, de lucidesa en l'anàlisi dels fets polítics, tot i que molts cops només el temps li ha donat la raó. Ara també, ho hem explicat, ho hem dit, ara hem vist que moltes de les coses que ell deia han anat passant. En molts casos les seves demandes van anar un pas endavant respecte a la societat catalana. Era un exemple, i continua sent un exemple de dignitat i un exemple de llibertat. Xirinacs es mereix un major coneixement i un major reconeixement per part del poble català. Per això necessitàvem aquesta biografia, perquè ofereix aquest coneixement i aquest reconeixement. I permeteu-me acabar amb una cita que penso que defineix molt bé per què lluitava en Lluís Maria Xirinacs. Deia: lluitarem amb tota la nostra fúria per la victòria de la pau. La victòria de la pau no serà victòria nostra, sinó un embat encès i joiós entre els homes, entre les nacions i les races, on no hi hagi vencedors ni vençuts, ni explotadors ni explotats, ni homes cultes ni ignorants, ni sants ni pecadors. Sabem que la construcció i el manteniment de l'embat de la pau ens demana una guerra perpètua contra el fort mentre siguem febles i contra nosaltres mateixos quan siguem forts. Moltes, moltíssimes gràcies.